Soc antropòleg de la família dels tecnoantropòlegs i us explicaré com veiem aquesta idea que diem Quintilium. Se suposa que tots els que estem aquí estem per canviar els sistemes educatius actuals, però no sabem exactament cap a on. Aquest és una mica el mapa del sistema educatiu que tenim ara. Està el Trivium i el Quadrivium, que és el que li interessa fonamentalment a PISA. El Trivium, bueno, és com es deia a l'edat mitjana, però més o menys hem mantingut aquest esquema fins a l'actualitat. El Trivium eren fonamentalment les llengües naturals, és a dir, català, castellà, francès, anglès, etc. Ho dividien en tres àrees, gramàtica, dialèctica i retòrica. I després venia les llengües formals, el Quadrivium, li diem ara matemàtiques i ciències, on estava la geometria, aritmètica, posaven la música i l'astronomia. Sota aquestes arts que li deien arts liberals, estaven les arts mecàniques, que era tota la gent que treballava amb les mans, artesans, el que es deia a Catalunya, menestrals, etc. Aquests normalment estaven fora del sistema educatiu i aprenien per tallers, és a dir, estava el mestre, l'oficial i l'aprenent, que eren com s'aprenien aquestes tècniques, no? És el que venien a ser ara les tecnologies digitals. ¿Vale? Normalment els que saben llengües, matemàtiques, humanitats, etc. estan a dalt i els de manualitats estan a sota. És el que seria ara la formació professional. Aquí teniu l'informe PISA del 2022. Más de lo mismo. O sea, fonamentalment el que venen a dir és que ara, bueno, es va passar per la Covid, no sé què, però ara l'avaluació se centrarà en la competència matemàtica com competència principal i de la comprensió lectora i científica com secundàries. ¿Vale? Però ja comencen a introduir alguns elements una mica anòmals. Per exemple, la competència innovadora serà en aquesta ocasió el pensament creatiu. En este estudio se mide la evolución del conocimiento y las habilidades de los estudiantes en un contexto de proliferación de las tecnologías de información y comunicación, bla, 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 bla. Bueno, para responder a las competencias, a temas de innovación y creatividad, etc. I aquí teniu el PISA 2025, perquè aquesta gent té una visió molt de... Però, més de lo mismo, PISA tendrá como dominio principal las ciencias. Además de evaluar las competencias de matemática y lectura, incluirá una nueva evaluación de una lengua extranjera, lengua natural, Trivium puro. Però després comença a introduir també en el domini innovador estarà el aprendizaje en el mundo digital, que tiene como objetivo medir la capacidad de los estudiantes para un aprendizaje autorregulado mientras utilizas herramientas digitales. Es decir, algo está comenzando a cambiar, incluso en la ortodoxia de PISA y de la OCDE. Y el que está cambiando es això, fonamentalmente això. Això és un esquema clàssic de lo que s'ensenya en ciències socials. Jo vaig estudiar antropologia en aquesta casa justament i ensenyàvem fonamentalment que hi havia una infraestructura, normalment tot el que és tecnologia sempre la posen aquí a la sota, no? Sobre aquesta infraestructura hi havia una estructura econòmica, política, institucional, relacions socials, relacions de poder, etc. I després hi havia la part de dalt, que eren els valors, la part ètica, la part estètica, etc. Bé, doncs ara resulta que no. Ara resulta que la tecnologia, fonamentalment la digital, comença ja a considerar-se ja un valor, algo relacionat amb el més simbòlic, el més elevat de l'humà. Us adverteixo, per un antropòleg, cultura té una definició molt explícita, que és coneixement socialment compartit. No és el tema aquest només d'arts i humanitats, etc. Això és la visió tradicional. Per cultura és tot aquest sistema de coneixement organitzat, compartit, que té més o menys aquesta estructura, però sobretot intentem entendre la capa de coneixement compartit. I així és com veiem el que diem tecnoconeixements emergents, més enllà una mica del tema purament digital, que entenc que és el tema d'aquesta sessió, però és interessant veure, des del punt de vista de recerca i innovació, l'evolució que hi ha hagut en els darrers 100 anys o 200 anys. Fonamentalment, la modernitat va posar en marxa el paradigma que teniu a l'esquerra. Analític, fonamentalment. Eren les ciències naturals, començant per la filosofia, matemàtica, física, biologia, segle XVII-XIX, i després ja més modernament les ciències socials. Va costar molt que els científics naturals entenguessin que també podia haver-hi ciències socials, perquè deien, això no és ciència, etc. Però bueno, sembla que ja el paradigma s'ha estabilitzat i s'entén que l'economia, la psicologia, la sociologia, l'antropologia, inclús la ciència, són ciències socials. Per tant, analitza
les coses que hi han, que són, i acaben en fets, facts. A la dreta comenceu a tenir altres coses que estan començant a sortir. Algunes es diuen ciències del disseny. I és el que es van concentrar un altre company i jo a estudiar, que és el que es diu en general, es deia noves tecnologies, i que són termes raros, computer science, o sigui, ciència de l'ordinador, nanotecnologia, biologia sintètica, neurociències. I després ja comencen a haver-hi altres encara més rares, tecnoantropologia, tecnopolítica, tecnofilosofia. L'altre dia vaig estar a Copenhague a una reunió de filòsofs que ja eren postfenomenològics, es deien tecnofilòsofs, tecnoarts, tecnoètiques. Això és interessant perquè això és el que farà referència al quintivium, que se suposa que és el que ve després del trivium i el quadrivium. ¿Vale? Tota aquesta història va començar en aquesta universitat. Nosaltres no van anar al Silicon Valley, no ens interessaven tant la part econòmica i social, sinó que ens interessaven ficar-nos en la cabecita, en les ments dels computer scientists. O sigui, aquesta universitat que se li deia Computer University, era Carnegie Mellon University, on va néixer, entre altres coses, la intel·ligència artificial, juntament a l'MIT i a Stanford. ¿Vale? I eren dos antropòlegs, l'Arcadio Rojo i jo, que amb la Maria Jesús Buixó, que era Departament d'Antropologia Cultural d'aquesta bendita casa, i amb aquesta universitat, es van invitar a estudiar la tribu dels informàtics d'allà d'aquesta universitat. I van, efectivament, intentar ficar-nos amb etnografia en la mentalitat de com pensa aquesta gent. Fonamentalment, van descobrir aquest senyor, que està com el pare espiritual d'aquesta universitat, Herbert Simon, que fonamentalment parlava de ciències del disseny, parlava del tema del disseny, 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 com una ciència inclús. I deia, cadascú dissenya, tothom dissenya, aquell que visualitza unes curses d'acció destinada a canviar les situacions actuals en altres que un vol, unes preferred ones. ¿Vale? Hi havia enginyers, també van analitzar el tema de Stanford, Walter Vincenti, us recomano aquests llibres perquè són bàsics. El Herbert Simon es diu The Sciences of the Artificial. Si voleu entendre una mica la cultura del punt de vista antropològic de tota aquesta gent, heu de veure com pensa aquesta gent, The Sciences of the Artificial, basat en el disseny. D'ahí va sortir tot el tema del design thinking a nivell més popular. What engineers know and how they know it. O sigui, és la primera, de les primeres reflexions dels enginyers que es veuen no com gent que fa, sinó que pensen també. Normalment es pensa que les enginyeries només fan coses però no saben què fan molt bé, no? Però resulta que ja els enginyeries són acadèmics, tenen una Acadèmia Nacional d'Enginyeria ja, no? Molt recent, de l'any 64. I ja comencen a dir, bueno, nosaltres com pensem exactament? Pensem com científics o pensem d'una altra forma diferent? I aquest senyor coincideix amb el Simon dient, pensem com disseny. És molt important entendre com pensa aquesta gent perquè d'aquí derivarà tota una cultura, és a dir, de fer coses i d'organitzar-se. Aquesta gent pensa de com són els mons possibles, no com són els mons actuals, sinó els mons possibles. Us posaré aquesta pregunta del senyor Alan Turing. Can machine think? Això és la hipòtesi que és esta. La pregunta no és si hi ha màquines i com funcionen les màquines, sinó pot una màquina pensar? Aquesta màquina no existeix, però ell imagina i fa la pregunta, podria pensar aquesta màquina? A nivell més pedestre. Ara ja estem treballant amb I2CAT, amb altres grups, en la sisena generació de mòbils. Existeix la sisena generació de mòbils? No. Però estem ja pensant, podria existir una sisena generació de mòbils? D'acord? No pensen com els científics, pensen de forma diferent. I això és algo que és molt important si vosaltres esteu en el món de l'educació, que comencem a parlar-ne. Perquè hi ha una forma de pensar diferent, una cultura diferent que comença, però no s'acaba, en les tecnologies digitals. Això és la porta d'entrada, però hi ha moltes més activitats. Fins al punt que a aquesta universitat, Carnegie Mellon, vam fer un experiment. I si ensenyem disseny a tots els estudiants que entren a aquesta universitat, no només als informàtics o als tecnòlegs, no, a tothom. I vam començar a fer aquest currículum, The Role of Design in Liberal Professional Education. Va ser la primera universitat que va universalitzar l'accés a internet de tots els estudiants de la universitat. Van crear el projecte Andrew i va ser, per això les deien, la Computer University, perquè va començar a fer una mica aquest experiment. Una segona matèria important, però jo diria que secundària, és el tema del llenguatge de la programació. Per què secundària? Perquè no sé si us he fixat en que la porta d'entrada és el món digital, però no s'acaba aquí.
és quasi més radical la biotecnologia que no simplement la tecnologia digital. Ara s'està començant a parlar de la geoenginyeria. Concretament, no sé si coneixeu el senyor Paul Crutzen, és el que ha inventat el terme aquest de l'antropoceno. És un químic. I el que s'està plantejant aquesta gent és els éssers humans estan modificant l'atmosfera de la Terra. O sigui, el tema del CO2 és antropogènic, el generem nosaltres. Per tant, quina seria la tecnologia per fer el revers a l'enginyering d'aquesta? És a dir, si nosaltres desenvolupem aquesta atmosfera, podem modificar-la? Hem pensat els humans el que significa modificar l'atmosfera de la Terra? No, no ho estem pensant, però l'estem fent. No seria ja el moment de començar a pensar en una geoenginyeria? Això és el que està pensant, començant a pensar aquesta gent d'aquesta cultura tecnològica. I és important que comencem a parlar amb els nostres nens i les nostres escoles d'aquest tipus de tecnologia, perquè és un pensament que tindrà enormes repercussions en els sistemes educatius. Una segona matèria és el tema del llenguatge de programació. Nosaltres ja vam començar amb el CityLab el tema de l'Scratch. Hi ha una comunitat de Scratch aquí a Catalunya i és interessant, sobretot perquè s'inspira molt en aquest llenguatge de l'MIT. I l'MIT té aquest motto, mens et manus. No és Harvard, Harvard és Veritas, la ciència. Però l'MIT és mens et manus, o sigui, fa aquesta connexió entre la ment i el cos i la mà. I això és important perquè és una modificació antropològica. Els llenguatges és bàsic per al tema del humà, perquè a nosaltres es fa el llenguatge simbòlic, és el que una mica ens diferencia, però hi ha diferents tipus de llenguatges. És com les matriosques, és aquest lloc de les nines russes. ¿Vale? El llenguatge simbòlic natural, les llengües que diem català, etc., sembla que va ser el primer que nosaltres vam poder desenvolupar, és el llenguatge constitutiu de l'espècie humana. Però sobre aquest es va desenvolupar un altre llenguatge, que és el llenguatge matemàtic, el llenguatge numèric, és el que s'ha permès una mica entendre com funciona el món, la ciència natural, etc. Però és que ara comença un tercer llenguatge, que és aquests llenguatges projectius de programació, i això és un canvi substancial. I a més els llenguatges es necessiten un a l'altre. Jo no conec cap matemàtic que sigui analfabet o que no hagi, que no utilitzi el llenguatge natural. De la mateixa forma, no hi ha cap dissenyador o enginyer que no conegui les matemàtiques, però les matemàtiques no són l'enginyeria, és un altre tipus de coneixement. I com va dir l'Ernest Simon en una entrevista que li vaig fer, els sistemes són asimètrics. Tota aquesta història del diàleg igual entre les cultures, l'humanista, la científica, no, perquè no parlen. O sigui, el nivell de complexitat és diferent i, per tant, no són iguals totes les cultures des del punt de vista dels llenguatges. I és un tema que planteja enormes reptes de tipus antropològic. Tercera matèria, el disseny i la innovació social. Els americans són molt innovadors en les tecnologies, però extremadament conservadors. No li toques la Constitució americana. O sigui, poden tenir tecnologies del segle XXIV i constitucions del segle XVIII i no tenen per ells cap problema. Europa és un altre món, sobretot el tema de la construcció europea. És un gran invent social. Per això parla de construcció europea, perquè no és una cosa que s'està fent. Per tant, nosaltres vam començar a parlar i a introduir i a recuperar el concepte de disseny i innovació social amb aquesta senzilla frase del Hamlet de Shakespeare, la diu Ofèlia. Ateneu perquè és molt significativa. We know what we are, but we know not what we may be. Recordeu lo de que han els ordinadors pensar? Això és una mica el que estem treballant. Innovació social, el tema dels labs. Internet no és una tecnologia d'informació i comunicació només, és una tecnologia de recerca i d'innovació. O sigui, és una tecnologia nascuda en el sistema de recerca i innovació que s'ha anat generalitzant. Popularment tothom pensa que és la informació o la comunicació, i és, però no, és molt més que tot això. Té un virus internet que és el virus de, el que es diu, permissionless innovation. Tu no has de demanar permís per innovar, tu directament ho fas. ¿Vale? Som el centre de recerca d'internet i coneixem alguna del tema aquest. Això comporta que les estructures que es munten sobre aquesta infraestructura poden tenir aquest virus. També poden ser simplement digitalitzar les estructures que tenim. Un dels grans fallos que hem fet és simplement hem digitalitzat antigues estructures. No hem canviat les estructures socials, les hem digitalitzat. Però hi ha estructures socials noves, hackerspaces, laboratoris ciutadans, fab labs,
GeneSpace és un laboratori de bio, sí, tecnologia en Brooklyn. Sí. Labs, inclús EduLabs, que seria una mica el que estem començant a plantejar. Quarta matèria, treballar col·laborativament. Laborativament, és a dir, treballar en forma de labs. El sistema escolar es pot. Així que hem començat a treballar els treballs de recerca. 14.000 treballs de recerca anuals es fan els estudiants que acaben segon de batxillerat abans d'entrar a la universitat. Clar que l'important és fer les proves d'accés per entrar a la universitat, però és molt, molt, molt més important el treball de recerca, perquè és la forma en què l'estudiant pot contribuir a generar coneixement. Treballs de grau, treballs de màster, tesis doctorals. Hi ha moments en els sistemes escolars on els estudiants han de produir coneixement, no simplement aprendre el coneixement que li donen els professors. Per tant, un dels reptes és justament podem transformar sistemes educatius en sistemes de recerca i innovació en labs, i això és una mica una de les línies que pensem que és important. I finalment, aprendre a ser responsables, és a dir, a ser lliures. Aquest senyor és Hans Jonas, un filòsof jueu alemany, que va ser el primer de dir, bueno, si estem entrant en la tecnocultura, en les iglesias tecnològiques, hem de ser responsables. I el principi de responsabilitat està en totes les professions, es diuen còdics deontològics. Quan un enginyer, dissenya un pont i aquest pont es cau, no pinta un pont en un quadre artístic, no, el pinta i el fa, i es cau, ell és responsable, perquè ha modificat la realitat. El senyor Einstein no és responsable de l'univers, simplement ha descriu com funciona l'univers, la teoria de la relativitat. Hi ha una diferència substancial entre ciència i tecnologia. Els tecnòlegs són responsables. I el principi de responsabilitat, que comença ara a dir-se Responsible Research and Innovation, el va desenvolupar aquest senyor i diu obra de tal modo que els efectes de tal actuació siguin compatibles amb la permanència d'una vida humana autèntica en la Terra. Però en realitat, això és un principi molt antic. Les tribus iroqueses de Nord-Amèrica tenen un principi que es diu el principi de les 7 generacions. Aquest és Oren Lyons, un dels jefes espirituals de la tribu Onondaga. El principi diu així: "Make your decision on behalf of the 7 generation coming so that they maybe enjoy what you have today." O sigui, hi ha un principi de responsabilitat que m'agradaria que algun polític et pogués tenir, per les 7enes generacions que venen, els tribus aborígens d'Estats Units, l'estat de Nova York concretament. És un principi molt important. En poques paraules, disseny, programació, laboratoris, innovació social i responsabilitat. Això són els principis, en principi, del Quindibio. Moltes gràcies.